Bé, comencem amb la nomenclatura dels hidrocarburs alifàtics. En els següents 5 vídeos trobareu compostos hidrocarbonats, és a dir, de carboni i hidrogen, de cadena oberta, que també els anomenarem com a alicíclics, i de cadena tancada, cíclics. Així teniu, de forma visual, un quadre resum dels de cadena oberta, alicíclics. Els alcans, que formen un enllaç senzill entre carbonis, així teniu el mateix compost amb la fórmula desenvolupada, i els nombrarem amb el sufix A si estan dins de la cadena principal i il si no és la cadena principal. Els alquens formen un doble enllaç entre carbonis i els nombrarem amb el sufix E si és la cadena principal i enil si no és la cadena principal. I els alquins formen un triple enllaç entre carbonis i els nombrarem amb el sufix I si és la cadena principal o inil si no és la cadena principal. Alguns exemples de la vida quotidiana d'alcans seria, per exemple, el butà, d'alquens el polietilè i d'alquins la flama d'acetilè. En els de cadena tancada o cíclics, els carbonis dels extrems es junten formant un polígon regular. Depenent del número de carbonis, la forma d'aquest polígon variarà. Així teniu un compost cíclic de 3 carbonis i el nombrarem de la mateixa forma, però al principi amb el prefix ciclo. Per als alquens el mateix i per als alquins el mateix. Només cal posar el prefix ciclo. A l'hora d'escriure la fórmula simplificarem, no caldrà posar els carbonis i els hidrògens i simplement farem el dibuix del polígon regular que vindrà determinat pel número de carbonis. És a dir, si tenim 3 carbonis serà un triangle, 4 un quadrat, 5 un pentàgon i anirem augmentant o anirem dibuixant el polígon depenent del número de carbonis. Un exemple de la vida quotidiana seria, per exemple, aquest d'ací. És un dissolvent que utilitzem quan pintem a les nostres cases, com el ciclohexà. Comencem amb els hidrocarburs alifàtics.